Aquest és un dels molts carregadors de mineral que hi havia a la costa nord de la península. Això permetia que els vaixells de càrrega es poguessin acostar en una zona on hi hagués prou profunditat per poder carregar el mineral i transportar-lo sovint als alts forns de Biscaia. Aquest immens braç de ferro es troba a la localitat de Mioño, a Castro Urdiales, Cantàbria, i s'anomena carregador de Dícido o de Mioño. El 1937, durant la Guerra Civil, es va destruir el primer que hi havia, construït per un soci de Gustav Eiffel. El 1938 es va refer tal com el veiem, amb una estructura actualment molt oxidada. Si bé el pilar de secció circular i fet amb pedra de carreu es conserva en molt bon estat, malgrat els temporals que des de fa gairebé un segle suporta. El mineral es tirava des de la part superior cap una galeria oberta on hi havia vagonetes. Posteriorment, i a través d'un petit túnel, es desplaçaven cap al gran braç de ferro per deixar el mineral dins del vaixell. Encara que el 1996 aquesta obra d'enginyeria industrial va ser declarada bé d'interès cultural, el fet és que ha estat totalment abandonada i en continu procés de degradació. Fer-hi una visita és tota una aventura.